Jo soc Lluís Elias, president de la Coral Balmes. La Coral Balmes es va fundar en el 1977, quan al moment de fundar-se era el 50 aniversari de la fundació de l'Escolania del Col·legi. Nosaltres, per celebrar el 50ennari d'aquesta escolania que es va fundar el 1946, vam decidir fer un concert per tots els que poguessin trobar de aquella escolania. Es va celebrar aquest concert i una vegada va acabar aquest concert vam parlar de què faríem ara i vam decidir continuar. Si el mestre Coll, que és el nostre mestre ja de petits, des de l'any 46, ens podia continuar dirigint, nosaltres vam estar d'acord en continuar i vam muntar la Coral Balmes. En l'any 1952, que es va celebrar al Congrés Eucarístic Internacional de Barcelona, al Gran Teatre del Liceu van estrenar una òpera que es deia Cecília, que era de Monsenyor Ricci, un capellà. Van buscar un cor infantil i aquest cor infantil ens van triar a nosaltres, a l'Escolania del Col·legi. Des d'aquell moment que vam cantar aquesta òpera, ens van considerar cor infantil del Liceu.